celebrant en memòria de Joan Fuster. En primer lloc, hem d'explicar que hem degut d'eliminar del programa la cançó que Paco Muñoz havia d'interpretar al final de la primera part. Un compromís d'última hora ha impedit comptar amb la presència d'Enric Murillo en el músics que l'havia d'acompanyar a la platja. Sabem que Fuster no era una persona a qui li agradaven especialment aquests muntatges, però per a nosaltres era important donar a conèixer públicament la nostra admiració per l'assagista i acostar als nostres pobles la seva figura i la seva obra. Ens agradaria d'haver-ho aconseguit. Si fos així, donaríem per bons els esforços esmerçats a l'hora d'organitzar i preparar els diversos actes, que avui donem per acabats. Però hem de recordar que, com ja han dit moltes personalitats, el millor homenatge que es pot retre a Joan Fuster és llegir-lo i rellegir-lo, i això és el que us proposem. Precisament comencem parlant de llibres, d'un llibre en concret que, com ja diu el títol, és inacabat. La mort de l'escriptor de Sueca arribà quan encara s'estava elaborant aquesta obra, la qual havia de recollir un seguit de converses que així quedaren inacabades. Per a parlar-ne, n'hem convidat a l'editora Rosa Serrano i a l'autor Toni Moller. Per favor. L'oportunitat de presentar el llibre Joan Fuster, Converses inacabades d'Antoni Mollà, en aquest acte d'homenatge al nostre gran pensador i assagista. Just en aquest abril, quan en paraules del Fuster poeta, la primavera cou en els cengolars i les acàcies, i encara vivim habituant-nos a una altra mort, la de Vicent Andrés Estellés, i a l'herència de la seva consigna. Assumiràs la veu d'un poble, ara ja ineludible. Joan Fuster, Converses inacabades de Toni Mollà, del qual us parlarà de seguida l'autor, és per a nosaltres tant de medicions, un gran motiu de satisfacció, però també un gest de coherència i una mostra de confiança. La coherència és referida a la voluntat inicial i conformadora de fer llibres que tingueren identitat pròpia i que alimentaren la identitat col·lectiva. Per això, després d'encetar les col·leccions de narrativa infantil i juvenil, per tal de dotar els lectors valencians de les primeres edats de llibres de qualitat, després de posar en el mercat llibres per a l'ensenyament reflexiu i creatiu de la llengua, després d'iniciar l'obra literària completa d'Enric Valor amb el cicle de Casana, que també varen tenir el goig de presentar-vos en un acte que el senyor Valor mai no ho oblidarà, sense acudir a alimentar no ja l'imaginari, sinó la memòria. La memòria de la qual tants símptomes d'orfandat té la societat valenciana. I començarem a acariciar la idea d'una col·lecció anomenada Tàndem de la Memòria, que ens ajudara a recórrer els camins de les vides i les obres, els pensaments i les quimeres, les accions i les omissions d'aquelles persones, homes o dones, que han tingut i tenen un paper importantíssim en la construcció de la realitat nacional valenciana. Des de la primera intuïció sabíem que no eren biografies el que volíem, sinó el resultat fluid i suggerent de la conversa. Sabíem també que la conversa és comunicació, com l'acte de llegir, d'altra banda, i que quan major siga la relació empàtica entre el qui parla i el qui escolta, tot fent parlar alhora, les converses podran aconseguir major tensió vital i menor persistència a les zones fosques, als secrets. Toni Mollà ha aconseguit el que preteníem. Ho podreu jutjar vosaltres mateixos.
Com a editors, estem orgullosos del seu treball, perquè ha sabut transmetre'ns l'agudesa, el tarannà i la gràcia, en el sentit més ample del terme, de la paraula de Fuster, de com ha transcrit també no sols frases i exclamacions, sinó la vibració humana, pastada de grandesa i també de petites misèries, del gran pensador, de l'home de Sueca. He dit també que aquest llibre és un gest de confiança. No tractaré de justificar el seu preu, mireu si no tenim aquí cap per mostrar-vos, però sí de reivindicar el plaer de fer i d'oferir llibres de qualitat que fan de bon mirar, de bon tocar, perquè confiem que malgrat els índexs de lectura que la premsa de vegades reitera tant perquè són baixos al País Valencià, malgrat la seducció del nostre bon clima i de la nit al carrer, els valencians també tenim gent que sabem llegir i que sabem descobrir els valors literaris i extraliteraris i ideològics d'un bon llibre. Altres tàndem de la memòria estan en marxa. El de Vicent Ventura, el de Monsenyor Tarancón, el d'Enric Baró. Esperem que facin el seu paper, compensar el dèficit de memòria i donar-nos motiu per a poder dir amb un cert d'orgull i no de vergonya allò que Fuster ens va llegar, nosaltres, els valencians. Abans de llegir-vos el paper que he preparat com a presentació del llibre, vull donar les gràcies molt especialment al col·lectiu Lolla per permetre'ns vindre a presentar un acte tan bonic com avui el llibre i sobretot per la tasca que porta endavant. No és fàcil encara parlar de Fuster, ni ha estat fàcil per aquest llibre. El record de l'amic és encara massa fresc, recentment retomat arran de la mort del poeta Estellés. Tanmateix, així ens trobem per presentar un llibre en què és Fuster qui parla, un llibre d'entrevistes. Vull començar per dir que la mort inesperada de Joan Fuster va canviar substancialment el nostre projecte. De fet, s'han quedat 2 entrevistes pendents, d'ací el títol del llibre, Converses inacabades. I això vull fer-ho saber explícitament. L'una, que s'havia d'haver produït la mateixa setmana de la mort de Fuster, amb la història de la cultura com a tema nuclear. L'altra, la del juliol, sobre l'idioma, la seva història social i la situació sociolingüística actual. No vull enganyar ningú, per tant, el llibre que us presenta no és una entrevista amb valor de darreres voluntats testamentals, ni amb intencionalitat memorialística. Es tracta senzillament d'unes converses, d'unes entrevistes temàtiques al voltant de les quals, durant un any, Fuster ha anat repassant temes diversos, humans i divins, que en diria ell. Els primers estudis, el descobriment de la llengua literària, l'ofici d'escriure, la necessitat de passar casa, les seues fonts d'inspiració intel·lectual, els seus autors preferits, la situació política, la dita transició democràtica, el reviscolament del feixisme, la seva llarga conversa amb Josep Pla, les guerres del Golf i dels Balcans, la suposada crisi del marxisme, les celebracions del 92, els problemes de les migracions i un llarg etc. La mort de Fuster, insistisc, en va variar el propòsit. Després del seu traspàs, l'única alternativa honrada d'envestir el llibre i l'única possibilitat també de ser lleial a la seva memòria era transcriure'n els materials de la manera més fidel possible, sense afegitons, sense literatura sobrera. Era també l'única manera de ser sincer amb mi mateix i amb l'eventual lector d'aquestes converses. Això he fet i això us presente. Per descomptat, l'entrevista, qualsevol entrevista, és un gènere elaborat on la postproducció també hi compta. Puc assegurar-vos, però, que ha estat només l'estrictament imprescindible. Us presente, per tant, un material elaborat al voltant d'unes converses temàtiques realitzades amb la col·loquialitat pròpia del nostre amic Joan Fuster. Puc dir, si no m'ho preneu malament, que jo coneixia bé el Fuster escritor, però el Fuster de la conversa, el Fuster oral que sempre ha reivindicat un altre sant laic, Vicent Ventura, m'ha impressionat fora vida. Joan Fuster
Joan, en el tracte quotidià, senyor Fuster, per exigència del gènere, ha estat, com sabeu, un conversador incansable, un xerrador empedreït. De fet, a ca Fuster se sabia quan s'hi entrava, però no mai quan s'inicia. Les converses amb Fuster, aquestes i altres, han arribat a ser eternes en tots els sentits del món, habituals, constants, perdurables, immortals. D'altra banda, el sentit comú de la seva conversa, del seu raonament, era d'un radicalisme que esborronava. La seva capacitat d'observació, d'anàlisi, de síntesi i d'exposició didàctica alhora el convertien als meus ulls en un interlocutor sense comparança. És el Fuster que ara vull reivindicar amb aquest llibre, el Fuster conversador, el Fuster de l'apassionat col·loqui, el Fuster assegut, literalment enfonsat en aquella butaca immemorial, al fons d'aquella preciosa entrada de carro d'antic llaurador ric, rodejat textualment de llibres i de paperots. El Fuster abillat amb el pijama i el batí reglamentari, sempre tan digne. Fuster no era un home de l'espectacle, però tenia l'elegància de la naturalitat. No he buscat la declaració novedosa, puntual ni explosiva de titular de premsa, ni encara l'originalitat, que d'altra banda no seria tampoc cap obligació per a un home de 70 anys. Malgrat tot això, crec que el resultat de les nostres converses és fresc, globalitzador i en gran part sí novedós. Per això m'atrevesc avui a presentar-vos-el. Els capítols dedicats als darrers esdeveniments ocorreguts al món a partir de la caiguda del mur de Berlín i de l'esfondrament del dit socialisme real, per exemple, responen, per exemple, a una temàtica d'actualitat de què Fuster, lògicament, no n'ha dit gaire per escrit. Les lúcides i incisives anotacions sobre el futur del marxisme i les seues aplicacions polítiques eleven el llistó d'un intel·lectual europeu de Sueca a qui les circumstàncies polítiques i socials del seu país i els interessos més immobilistes de certes forces socials i polítiques han convertit amb insistent i malaltissa freqüència en boc emissari de frustracions diverses. Tots som jueus respecte d'algú altre, solia repetir parafrasejant Jean-Paul Sartre. La desgràcia, confessa dolgut en el llibre, és que ara els àrabs fan de jueus. Tot això sense comptar que les mateixes necessitats del mateix país han exigit a Joan Fuster convertir-se en un símbol que ha confinat la seva obra a àmbits de vegades massa parroquials. I també sense comptar, com ell mateix denuncia en aquestes converses, que bona part de la seva obra ha estat més discutida que no llegida. Amb tot, Fuster sempre ho portava amb orgull. Són llibres que feien falta i algú els havia d'escriure. Són llibres que a mi, llavors, m'hauria agradat llegir, no escriure, diu Fuster, però els vaig escriure jo i en continue mantenint el contingut. Fet i fet, un dels grans deutes d'aquest país amb Joan Fuster és precisament la internacionalització de la seva obra, la seva traducció a les llengües de més difusió al món. Entre nosaltres, per descomptat, el millor homenatge a l'intel·lectual desaparegut seria ara la seva lectura atenta, crítica però racional i reflexiva. Fuster ha estat, si més no, el talent valencià més profund i delicat del darrer segle. Si mai ha molestat ningú, ha estat perquè de la seva obra es desprenia massa veritat. Una veritat, a més, familiar, poc acadèmica i barbuda, que en diria ell. Una veritat a tocar de mans, una veritat que s'entén. Fuster elabora a l'efecte un català literari culte i alhora acostat al parlant. La seva voluntat didàctica el porta a cuidar de manera exquisida els textos amb un estil sempre àgil, incisiu i directe i un contingut sempre amè i ocorrent. Sens dubte, el consell del seu conversador Josep Pla el va tenir sempre en compte. Fes que llegir en català no sigui una tortura.
i a Gossades que ho va aconseguir. Fuster i Pla i Fuster, elaboren la millor prosa no narrativa de la literatura catalana de tots els temps. Amb tot, amb aquest llibre que ara us presente, vull també salvar la memòria immensa, el record del diàleg afable, la crítica aguda i suggerent que t'afanyaves a apuntar-te al vell mig del cervell, l'escepticisme militant d'un Fuster de càlida conversa. Llegir Fuster és un desinfectant, com per a ell ho era llegir Bertrand Russell, però escoltar Fuster era tot un deliri. Aquell gest elegant i dolç d'obligat patriarca, aquella veu pausada però clara i jove d'il·lustrat humanista, tot això forma part també del solatge d'aquestes converses inacabades. És també aquest el Fuster que ara evoque, és aquest també el Fuster que m'agradaria salvar amb lletres de mole. Aquest Fuster, dramàticament impossible per als fusterians que vindran, ha influït tant en aquest país com el Fuster de l'article més punyent i de l'assaig més reivindicatiu. Les tertúlies a Ca Fuster han estat la càtedra permanent del mestre, el despatx del promotor cultural, la consulta de l'amic escriptor i el divan del psiquiatre nacional. Les lliçons que s'hi han impartit, els projectes que s'hi han gestat i les botelles de whisky que s'hi han begut. La grandesa d'una persona i d'una obra no rau solament en allò que fa i que diu, sinó també en allò que suggereix. Des d'aquest punt de vista, Joan Fuster ha estat, sense cap mena de dubtes, l'intel·lectual més important i més influent de la història del nostre país. Darrere de l'escepticisme fusterià i del seu racionalisme rabiós hi ha una creença obstinada en les possibilitats alliberadores de l'acció humana. Les seues contribucions especulatives, assagístiques, un sentit comú ben poc comú per a aquesta rodalia i, sobretot, una honradesa intel·lectual sense vores el portaren sempre a situar les seues cabòries teòriques sobre temes de difícil coneixement científic, sobre els temes que el feren avançar, a vegades a les palpes, quasi sempre contracorrent, en el coneixement del món, de l'home i del seu país. Dit en col·loquial, Fuster fou dels que van per davant. És aquest component d'avantguarda el que dota el pensament fusterià d'un incalculable valor d'originalitat intel·lectual. D'altra banda, l'obra de Fuster és tota ella una obra intencional amb voluntat d'intervenció moralitzadora i mobilitzadora. La mateixa tria del gènere assagístic com a vehicle de comunicació preferent i els centres temàtics del seu interès intel·lectual, gens usuals en la seva època, així ho testimonien. El compromís amb el pensament, amb la reflexió, amb la intel·ligència, amb la raó, aquesta fou l'actitud invariable de Joan Fuster al llarg dels vora 70 anys de vida. L'obra de Fuster ha representat en aquest país nostre una autèntica revolució tranquil·la, una revolució que generà una intel·ligència com els valencians no havien tingut mai en la història. L'obra i, sobretot, la seva actitud intel·lectual davant del món i del seu país concretament ha estat l'arrel iniciàtic i germinal del procés de construcció ideològic del millor moviment intel·lectual del País Valencià contemporani, del qual el moviment nacionalista és un subconjunt. Ell mateix havia deixat dir al seu amic Josep Pla que no volia morir-se sense haver deixat en funcionament i en forma al País Valencià uns quants equips d'intel·lectuals i de no intel·lectuals capaços de remoure, o almenys d'intentar-ho, aquesta societat en perpètua somnolència digestiva. Fuster ha professat durant tota la seva vida una actitud intel·lectual activa, compromesa, allunyada de posicionaments desencissats que podien esperar-se d'un valencià de la seva època i del seu pensar. Ben al contrari, l'escepticisme radical que tant ha reivindicat i exercit és l'antídot contra el panxacontentisme tan típicament indígena. Jo diria en aquest sentit que Fuster era un escèptic que militava en l'optimisme més tenaç. L'intel·lectual
no és un mer espectador de la història, com volia Ortega. L'intel·lectual és un element la tasca del qual és potencialment tactible. El fet que la immensa majoria d'aquells intel·lectuals que Fuster tant ajuda a reeixir hagi optat per la promoció personal en compte de continuar un determinat exemple, això és un problema diferent. Mai un home ha escrit tan honestament sobre un país i mai un home ha tingut, si les haguera buscat, tantes excuses per haver abandonat. Però el seu projecte intel·lectual era la seva obra. Aquestes converses inacabades són també un petit homenatge al Fuster intel·lectual, sovint amagat sota la falsa etiqueta d'ideòleg del nacionalisme. Lluny d'això, les converses presenten un Fuster radicalment antiideològic en el sentit d'antidogmàtic i antidoctrinari. En fi, mai no han de mancar els llibres de Fuster, ni a les aules ni a les biblioteques. Però el Fuster conversador, el Fuster comprensiu del darrer whisky, també tenim l'obligació de preservar-lo per la immensitat dels temps. Aquest és, al meu entendre, el valor primer del llibre que us presente. Són, com dic, converses inacabades, fatalment inacabades. Només us demane que si les llegiu, feu almenys amb la mateixa estima que jo les vaig escoltar. Moltes gràcies.